existir, que ens tornaríem insectes de marbre. Aquest tram del programa l'encarem acompanyats de la nostra companya de la nova ràdio de Reus, l'Àngela Aramayo. Angie, bona tarda. Molt bona tarda, Eduard. I també del nostre company de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda. Bona tarda. Adrià, els propers minuts coneixerem dones emprenedores. Doncs sí, volem conèixer ara diverses dones emprenedores del nostre territori. Comencem amb la primera d'elles, la saludem, és l'Anna Ibars, és presidenta de l'Associació d'Empresàries Directives d'aquí, del Camp de Tarragona, i a més, doncs, fa uns anys doncs, va rebre el Premi de l'Emprenedoria per part de la CEPTA. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Anna, quina importància doncs, té per a la vostra associació commemorar un dia com el d'avui? Bueno, como Asociación de Mujeres Empresarias y Directivas, pues el poder celebrar el día 8 de marzo hoy es un día importante para todas nosotras. El reconocimiento, ¿no?, que tenemos por la sociedad del valor que tiene la mujer y que aporta la mujer a día de hoy a nivel empresarial. Creo que, claro que sí, que tiene un gran valor para nosotras. Es un día pues para celebrarlo. Uh-huh. Sí. Per posar-nos una mica en context, ens agradaria també conèixer quant de temps ja fa que la vostra associació està en marxa i per quin motiu, per quin objectiu es va tirar endavant? Bueno, pues la asociación lleva ya 6 años, camino ya de 7, y el motivo, bueno, pues es evidente, ¿no?, que no había ninguna asociación de mujeres empresarias en Tarragona ni en el Camp de Tarragona. Y quisimos ser pioneras en esto y luchar por los intereses comunes y por la igualdad de la mujer frente al poder, ¿no?, y el dominio que había y que sigue habiendo todavía en los hombres, ¿no?, en empresas compuestas por hombres, ¿no?, creadas por hombres. Nosotros queríamos hacernos ver, valer, poder posicionarnos y con esta idea y de juntarnos mujeres fuertes y luchadoras y con el lema pues de que juntas conseguiremos llegar mucho más lejos, ¿no? Y este fue un poco el motivo, ¿no?, de nuestra fundación. Mm-hmm. Tot i així, és una llàstima, no?, que s'hagin de formar associacions com aquestes per posar en relleu el paper de la dona en rols com aquests, d'empresària, de directiva. La verdad es que sí, y yo creo, y uno de mis objetivos, ¿no?, y me gustaría vivir años para poder conseguir que no sea solamente una asociación de mujeres, ¿no?, sino que en un futuro nos gustaría que esta asociación también fuese de hombres, ¿no?, y convertirla en una asociación mixta, que eso creo que sería el estar cerca de esta igualdad que llevamos solicitando hace mucho tiempo. Sabemos que las cosas han cambiado, no podemos decir que estamos igual que hace unos años, ni mucho menos. Hemos evolucionado, nos respetan mucho más, pero todavía hay cositas que deberían de mejorar. Ara deies que justament aquesta és una associació conformada per sòcies. A dia d'avui, quantes sou i quin tipus d'acompanyament oferiu des de l'associació? Aproximadamente estamos rozando ya las 100 socias en el Camp de Tarragona. Además, tenemos también delegación en Reus. Y la verdad es que estamos contentas también en este sentido porque, como vemos, pues no solamente se nos oye en Tarragona ciudadanos, sino que todos los alrededores y, de hecho, la asociación está creada para abarcar a todas estas mujeres empresarias, ¿no? A ver, la sede la tenemos ahí en Reus, en la Cámara de Reus, creo que nos están apoyando también. Y en Tarragona la verdad es que tenemos muy buena aceptación. Repíteme la pregunta, que creo que me falta una parte por contestarte. El tipus d'acompanyament que feu a totes aquestes empresàries. Sí, es verdad. Mira, además, acompañamiento sobre todo cuando una mujer desea emprender un negocio, empezamos el acompañamiento desde el principio. Desde nuestra asociación damos soporte a través de las socias, es todo voluntario y todas las socias aportan, ¿no?, su sabiduría y su valor. Y bueno, pues entre todas intentamos
acompañar en ciertas maneras y en determinados sectores que sean los que más nos afecten. Es decir, si una persona o una mujer quiere emprender un proyecto de empresa, nosotros podemos darle este asesoramiento de manera gratuita y podemos acompañarle en esta aventura, ¿no? También damos esta visibilidad, el hecho de tener esta asociación y de ser ya bastantes socias. Uno de los objetivos es dar visibilidad a las empresas, que a las mujeres y a las empresas de estas mujeres, ¿no? Que se puedan tener, que puedan alcanzar un buen posicionamiento a nivel empresarial. Y este acompañamiento es el que seguimos haciendo, es decir, desde el inicio, desde que una mujer quiera crear un proyecto y quiera llevarlo a cabo, podemos darle las herramientas, podemos darle esta información y una vez que ha consolidado su empresa al cabo del tiempo, continuamos acompañándola para que pueda tener esta empresa un mayor valor y un posicionamiento dentro del tejido empresarial. No, este yo creo que son los dos máximos que nosotros hacemos. A partir de ahí, acciones como networkings, como talleres, como formaciones, todas estas son actividades que nosotros hacemos continuamente durante todo el año. Solemos ser bastante activas en este sentido, ¿vale? Para que todas las socias se puedan también enriquecer, ¿no? De todo lo que tenemos. Senyora Bars, fem una cosa. Afegim més veus en aquesta conversa. Parlem amb vostè, que presideix l'Associació d'Empresàries i Directives del Camp de Tarragona, però ara volem donar veu a l'emprenedoria en femení i en d'altres llocs del territori. Angie, el proper 10 de març a Reus es farà una taula rodona per conèixer diverses emprenedores de la ciutat. I em penso que tenim en espera, a punt d'entrar en antena, una d'aquestes dones que formaran part d'aquesta taula. Correcte, i és que volem conèixer, com tu deies, l'experiència de prendre un negoci com a dona. I avui tenim amb nosaltres a la cofundadora de Natura't, Elena Cirici. Molt bona tarda i benvinguda. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Ara, parlant com a cofundadora, quina ha estat l'experiència a l'hora d'emprendre un negoci com el seu? Doncs bé, nosaltres som cooperativa. O sigui, el negoci que hem emprès és en format cooperativa. Llavors hem tingut la sort que molt des del principi, o sigui, quan vam iniciar el projecte, ja teníem, perdoneu que estic com mullada perquè està plovent, quan vam començar el projecte ja teníem la idea d'acabar formant una cooperativa, però per temes doncs, d'inversió inicial, etc., no ho vam fer, però ja teníem l'acompanyament de COPCAM, de l'Ateneu de Cooperatives del Camp de Tarragona, que ens va ajudar molt amb tot, amb tot. O sigui, des d'aspectes del projecte d'empresa, del pla d'empresa, del pla de màrqueting, etc. No? Com que l'acompanyament ha sigut molt, molt constant fins avui en dia, que formem part del Cercle de Reus, de COPCAM, i estem, la veritat és que molt contentes, perquè és molt difícil emprendre, amb temes administratius sobretot, i tindre a comptar amb una ajuda amb alguna associació, com ara parlava ella, no? que t'ajudi, doncs la veritat és que és molt d'agrair. Quina diries que és la realitat a l'hora d'emprendre la ciutat de Reus? Com creus que és tota aquesta atmosfera per a una dona que vulgui iniciar un negoci? Doncs, sorprenentment, ens n'hem adonat, sorprenentment no, però no ho sabíem perquè abans no ho havíem fet, no? Que hi ha bastantes, tant des del Mas Carandell, que és qui organitza, per exemple, la xerrada, la taula rodona del dijous, no? Com des d'altres associacions o agrupacions, arreu ciutat pots trobar on recolzar-te o fins i tot a entitats ja més a nivell privat, grups d'emprenedoria, on recolzar-te i on aprendre d'altres experiències també. La veritat és que la ciutat de Reus jo trobo que té bastanta emprenedoria. I en aquest sentit, què és potser el més satisfactori de tot plegat? Home, el més satisfactori per part nostra suposo que és fer el que t'agradi, tot i que és com una muntanya russa, no? Que hi ha dies molt durs, al principi és sempre molt dur, en el fons estàs comportant a terme una mica el teu somni, llavors això és el més satisfactori, no? Arribar a casa... Ep, sembla que hem perdut
a l'Helena Sirisi, que és cofundadora de la cooperativa. L'hem recuperat. Sí? Senyora Sirisi, la tenim... Perdoneu, us havia perdut dos segons. Sí, m'han trucat. No sé si és cosa de la pluja que apuntava ara tot just fa un momentet. Sí. Ja està, ja estic aquí. Ens estava parlant del més complicat o del més difícil. No, el més complicat no. Us estava parlant del més gratificant, que és arribar a casa contenta d'estar... portant a terme el teu projecte, no? Que el teu somni estigui plasmat, el vegis i el visquis. Això és el més gratificant. I el més complicat, que seria el finançament, del qual parlava abans? El més complicat, bueno, finançament és complicat, però el més complicat potser és que és molt cansat. És molt cansat perquè ningú t'ensenya a emprendre. És com, bueno, almenys jo soc arquitecta, jo no he estudiat economia ni empresa ni res per l'estil. Llavors, ningú t'ensenya a emprendre i és molt cansat perquè estàs contínuament com aprenent moltes coses, fent molt, no, com molts papers, coses que no es produeixen. I ens hem quedat a mitges, novament. En tot cas, com que tenim a la senyora Ibars, que és la presidenta de l'Associació d'Empresaris de Tarragona, li preguntarem a la senyora Ibars per si realment és senzill o hi ha entrebancs. S'ajuda prou des de l'administració a ser emprenedora en femení, senyora Ibars? Bueno, lo que estamos apreciando desde hace un tiempo también a esta parte es que realmente lo que son las administraciones sí que se están poniendo las pilas en este sentido, ¿no? De que el tema de la emprendeduría es algo que se está tomando bastante en serio y esto la verdad es que es bastante gratificante, ¿no? Que se den cuenta de las ventajas que puede tener. El problema es que no va acompañado de una buena gestión, y me refiero a nivel administrativo, ¿no? A nivel burocrático, ¿no? A nivel de la administración. El hecho de poder pedir unos permisos para poder adecuar permisos de obras para adecuar tus negocios o es muy complicado, se alargan en el tiempo. Con el tema del COVID hemos tenido casos de que es incomprensible, ¿no? Que no se puedan solucionar determinados aspectos para poder abrir tu negocio. Es decir, que está muy bien que todo el mundo te motive, ¿no? Y que desde las asociaciones, desde la administración, desde la diputación, desde todos lados, desde la universidad, se trate este tema. Pero cuando te pones realmente a emprender un negocio y tienes que llevar a cabo toda la burocracia, la verdad es que es bastante complicado. Aquí yo creo que falta muchísimo, muchísimo trabajo por hacer. Consideramos, y yo personalmente, que no se está haciendo un buen trabajo de gestión en este sentido. Y esto ralentiza y esto desmotiva muchísimo, porque es algo importante. Nosotros, una emprendedora, una mujer o hombre emprendedor, es que tiene por delante un camino muy, muy, muy complicado hasta que su empresa se consolida, ¿no? Y hay una inversión importante, ¿no? Y bueno, pues muchas veces simplemente un permiso de obra se te puede demorar en un año, ¿no? Claro, si tú tienes un negocio donde alquilas un local, por ponerte un ejemplo, y luego te dan un año para que te den una licencia de obras, es muy complicado de llevar, ¿no? La realidad es otra. De fet, ho recolliu així, recolliu aquests inputs, ara que la senyora Sirisi ens explicava que és el més complicat, que és el més satisfactori, de totes aquelles dones que volen emprendre i que arriben a la vostra associació? Home, jo comparteixo, no? Evidentment, no? Aquesta il·lusió que deia, no? Que tenim, no? Quan tu comences a maquinar el teu negoci, el teu projecte, doncs, ostres, tens molta il·lusió, no? Jo penso que aquesta il·lusió és una mica el motor, no? Que tira cap endavant contra viento i marea, per dir-ho d'alguna manera, no? I sí, o sigui, ja, per mi és una... bueno, per mi és una cosa molt important, no? El tema de la il·lusió, que tothom tingui aquesta il·lusió per tindre el seu projecte i tirar-ho cap endavant, no? Era un poc el que coincidia amb la meva companya, no? Amb l'Helena. Senyora Ibars, no sé si un dia com avui, un 8M, té previst fer alguna cosa especial com a màxima responsable de l'entitat que representa les empresàries i directives del territori.
Bueno, la veritat és que aquesta setmana estem convidades a molts actes, no?, que ja es fan a la ciutat, no?, i bueno, amb això ja tenim bastant fet. El que passa és que bueno, nosaltres personalment, a la nostra pàgina web, a la nostra, bueno, hem fet un escrit, no?, dirigit a totes les sòcies i a totes les dones, i per motivar i donar força per continuar endavant amb aquesta lluita, no? Apte com tal, el dia d'avui no tenim cap, no? Però sí et dic que participem, i no ho hem fet perquè n'hi ha molts actes en aquest sentit, no? I vam decidir de dir, bueno, pues, estem al costat, no?, de tothom que vulgui comptar amb nosaltres, recolzant en aquest sentit. Vale. Anna Ibars, presidenta de l'Associació d'Empresàries i Directives del Camp de Tarragona, li agraïm moltíssim que hagi acceptat la invitació del programa del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al nostre territori en el marc d'un dia com avui, en què volem retratar perspectives diverses, amb ulls de dona, en aquest cas, com començar des de zero un negoci, com emprendre, com fer aquesta primera passa, com llançar-se a la piscina. Si això ja és complicat, tenint en compte que aquestes desigualtats de gènere són abismals encara a dia d'avui i convé treballar-hi molt, encara es fa més complicat emprendre sent una dona. Li agraïm moltíssim que ens hagi explicat el seu testimoni i la visió que tenen com a responsables de l'Associació d'Empresàries i Directives del Camp de Tarragona. Que vagi molt bé. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-nos aquesta veu. Gràcies. Que vagi molt bé. Per cert, que teníem la connexió amb l'Helena Sirigi, que és cofundadora de la cooperativa Natura. L'hem perdut. En tot cas, com que ens explicàvem des de la Nova Ràdio de Reus, que és el proper 10 de març, quan hi ha aquesta taula rodona, que ningú pateixi, que recuperarem aquesta qüestió, que tornarem a posar en relleu tot aquest assumpte. Ara, però, hem de marxar a publicitat. Gràcies, Adrià Recasens. Gràcies, Angie Aramayo. A reveure. Fins ara. Fins demà, que vagi molt bé.